Bravo, bravo. Bon Italia. Bravo. Bombe noi. Bombe, bombe Eva. Perfecte, perfecte. Van arribant totes i cadascuna de les participants. 5 i 8, el crono que es porten... Baix, baix, compres, mal marca. Això arrenca en 3, 2, 1... Refiant fins al final. Arriba. 5-22. 5-23. Molt bé. Van arribant. Benjamins a la línia meta, participants també de diferents formacions, com el dorsal número 30. Vinga, molt bé, dorsal 43. Molt bé! Molt bé, dorsal 44, vinga, que arriba, que vinguem! Hola, esperes guanyar? Sí. Molt bé, de quina escola? De Castellfollit i l'Arcadia. Molt bé, tu guanyaràs? Sí. De quina escola? Ja ho tindrem. Guanyaràs? Sí. Molt bé. Com correràs avui? Ràpid. Ràpid, molt bé. Qui més corre? No, tu. Com correreu avui? Bé. Bé, ràpid? Sí. Sí? Guanyareu? Sí. També aquests dos? Tres també. A veure, qui serà el més ràpid avui? Tu. I tu? Estaràs darrere d'ell? Sí. Sí? Però seràs ràpid. Com correràs tu? Ràpid. Serà la referència. Si l'atrapeu no pareu, eh? Continueu. El deixeu enrere, eh? D'acord? Corredors que esteu competint en categoria prebenjamina. Has sigut el primer d'aquestes? Sí. Has corregut molt ràpid, al final? Sí. Has arribat i encara no veia els de darrere. On els has deixat? Enrere. Molt, molt enrere, eh? Doncs 3, 2, 1... Ja venen, venen cap aquí els bolquers, els patufets, els cadenils, els tenim tots cap aquí. Arriba la meta, ell que atrapen a l'obra, ell que atrapen a la cara. Vinga, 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 continuem. Perfecte. Preparem les càmeres. 3, 2, 1... Perfecte, tenim llançada la cursa absoluta. Com dèiem, aquestes 5 voltes que haurem de fer tots, els veterans, també els sèniors, també els... Yes.
Emma saltando la cross. Arriba Eduardo Arpina, dorsal número 13. Felicitats, Eduardo. Molt bé. Judit Riera, premi especial també a l'apartat femení, dorsal 52, del Pescallunes. Arriba també Xavier Manela, dorsal 58. Arribada de Quim Gallarra en aquests moments, dorsal 23, molt bé Quim. Vinga, Moixarles, 56. I 8 quilòmetres, arriba Enric Saló. Ha arribat José Paulina, ara ho fa Dani Duran, molt bé Dani. Ha
Arriba Joan Blanc, subcampió d'Espanya de cross amb 70, dorsal 50, felicitat Joan. Vinga, Jovet, molt bé, perfecte. Felicitats! No patiu, hi ha espai per tots. Tots ho tireu la foto. Ai, arriba, eh? Molt bé, molt bé, eh? Au, mireu allà davant. Roger! Roger, arriba! Roger, arriba! Molt bé. A veure si ho farem bé, això. Tots cobren el podi. Tots cobren el podi. Ja pujaran, ja pujaran. En Miel, en Sergi, en Pau. Molt bé, i ara la Margarita allà darrere. Eric, en John, l'Aitor. Perfecte. Ja està. Vale, nano. Vale, Roger. Roger. Molt bé. Roger. Roger. Ara fem un moment. Sí, un moment. Roger, què dius? Roger, Martí, en Marc, Eric, en Pau, en Sergi, en Miel. Roger, Roger, Roger. Molt bé, Max, que és independent, un de Catalau també. Catalau, Sergi Taulat, segon classificat. I el primer classificat és Josep Marro, de Casacuitio, tots a dalt. Perfecte. Fotografia de rigor per les infantils femenines i passarem a les categories ja de nens. Segon Francesc Roure dels 10 Cayunes i el primer Tomàs Can de Carrera de la CUP de Ciutat. Anem als sèniors. Has de dubtar-se i tornar. Un moment. Sí, eh? Un moment. Un moment. Thank you.
la setmana passada a Granollers, el campionat d'Espanya a 70. Juntament amb en Francesc Macias i algun altre integrant més de la comarca. Per reparar el vehicle, per endreçar la bicicleta, per anar a tope, per pintar... Producte del pintor, s'utilitza en els patrocinadors d'aquesta prova i col·laboradors de Castellfoli Triatló. Vinga, ells, premi especial, va. Vinga. Moment, vale. Perfecte. Doncs bé, ara sí, amb aquest premi especial, gràcies.